Què em diríeu si ara us digués que barrejaré un mango amb vinagre i ceba i em quedarà un plat boníssim? Que no em creieu? Mira, fem una cosa. Doneu-me un vot de confiança perquè hi barrejarem més coses i farem un plat super refrescant. Fem un gaspatxo de mango. El gaspatxo és un plat que és molt típic d'Andalusia, això ja ho sabeu. I també és un plat que ens fa passar la calor, tu. Oi que és deliciós? Si fa molta calor, pots un glob de gaspatxo i refresca per dins. Doncs vinga. Avui en farem un. El que passa és que ja us avanço que avui no serem gaire fidels a la recepta tradicional del gaspatxo. Perquè, de fet, mireu, acabo d'agafar un mango, que això ja, el gaspatxo tradicional, no em portava. Però sabeu què passa quan parlem de tradició i de receptes tradicionals? Que a vegades no ho són tant com semblen. I si us digués que el gaspatxo, al seu origen, no duia tomàquet? Que no va ser fins que el tomàquet va venir d'Amèrica que el vam incorporar, i per sort, perquè a dia d'avui podem disfrutar d'aquesta recepta tan refrescant. Doncs jo, pensant en això, he pensat que bé, que ben bé no sé quan comença la tradició del gaspatxo, però que, en tot cas, aquesta recepta amb mango és deliciosa. I a part, si us hi fixeu, si mireu com l'estic tallant, així quadradets, i mireu quins dauets que fem amb el mango. Em reservaré uns daus per l'emplatat final. La part del pinyol no la llanceu, jo la guardo perquè això és un berenar de conya, tu. Vas rostant aquí, boníssim. En resum, tot aquest mango d'aquí, el que farem és posar-lo dins del got batedor. I aquests dauets els tallem una miqueta més perquè ens ajudaran a emplatar al final. Ara bé, ara sí que serem més fidels a la tradició i farem servir una mica d'all. Mira, de fet, agafarem mig all, traurem la part aquesta del germinat, que és la part del mig, que presumptament fa que l'all no torni tant, tot i que ja us anticipo que no l'elimina. I la ceba. En aquest cas una ceba tendra, que és més dolceta, i de la que em reservaré la part verda pel final. Ara que, posats a saltar-vos la tradició, no em direu que no heu tastat mai un gaspatxo, per exemple, de síndria. Que sí, oi? Ja és bo, clar. O de cireres, o de maduixa. Doncs jo què voleu que us digui? O de remolatxa, per exemple. Doncs al final, jo crec que una mica la gràcia de la cuina és aquesta, no? Ara, que no li podem dir gaspatxo, ostres, no ho sé. Que és una sopa freda? Potser sí. Però al final, si dius gaspatxo, la gent ens ubiquem més, ja saps més o menys el que et trobaràs. I aquesta és la gràcia. Les receptes ens hem de fer una mica al nostre gust, tu. Hem de fer que ens agradin a nosaltres. Va, doncs amb els ingredients principals dins del got batedor, ja només és qüestió d'afegir-hi el punt de vinagre, en aquest cas amb un vinagre de poma. A la recepta us marcaré que són uns 10 mil·lilitres, però això una mica variarà en base al que a vosaltres us agradi. A mi, per exemple, si soc molt vinagrer, doncs igual em posaria una mica més. Que no ho ets tant? Doncs una mica menys. Mira, posaré un raig generós. Iep, així. Aquests són els meus 10 mil·lilitres. Un punt de sal i una altra cosa també típica del gaspatxo, que és, en aquest cas, el pa torrat. El pa torrat ens ajudarà que ens hi aporti una mica de textura. Esmicolem. I ja el podem triturar. No, espereu. Deixeu una cosa. Penseu que fa aquesta taronja aquí? Ja posats a reversionar, doncs reversionem fins a les últimes. Un raig de suc de taronja i aquest gaspatxo
Flipareu. Ara sí. Ara sí que estem a punt per arrencar la màquina. Fixeu-vos una mica la textura. Jo ja us aviso que he jugat amb els líquids per tal que em quedi així. Si a casa quan ho feu veieu que us queda molt espès, teniu dues opcions, que és afegir-hi una mica més de suc de taronja, o si no, una mica d'aigua, i triturar-ho fins que us quedi una textura així de gazpacho. Ara el que faré és, ho he colat i ho emulsionaré amb una mica d'oli, perquè l'oli sí o sí és tradicional a totes les receptes de gazpacho. Molt bé, doncs ja el tenim. També us diré una cosa, quan feu aquesta recepta o una altra de gazpacho, feu-ne una mica més, guardeu a la nevera, que és un recurs de conya. Molt bé. Va, i perquè es vegi, quedi clar que és de mango, doncs el que farem és posar-hi aquests trossets de mango que ens havíem guardat abans. La mica de ceba també l'aprofitarem ara. D'oli i aquesta taronja que ens esperava aquí, mira, ratllarem una mica. I ja el tenim. Més refrescant, impossible. Hem fet un gazpacho amb fruita que no us esperàveu i que l'hem fet en un pim-pam.